és que tot és etern, no? No sé, l'eternitat és tot, però jo l'eternitat, clar, em pots dir també es veu en el mar, però jo la veig al cel, però que no s'acaba mai, no? I si mires l'infinit o el mar, també veus l'horitzó, però a darrere hi ha més. I aquest que no s'acaba, per mi és l'infinit o l'eternitat, que jo dic que és el mateix, no? Bueno, el mateix, almenys el que jo sento, tant és dir, això és infinit com és etern, no? Perquè infinit és que no s'acaba i etern és que no s'acaba. Llavors, per mi és això. Ara que aniré a l'eternitat o això ja és una altra pregunta. Més enllà, això no m'ho crec. Una mica, si ens ho posem amb el pla material, sempre es diu que la matèria es transforma però no es destrueix, llavors també és eterna, no? Nosaltres som matèria, doncs llavors som eterns. Des d'aquest punt de vista sí que m'ho crec, però com a matèria.